Paula em deixa d'un dia per l'altre, justament ara que està malalta. Marc, la Paula ja t'ha dit tot el que t'havia de dir. Jo no sé què vols que faci jo. Doncs vull que em diguis la veritat. Molt bé, t'ho posaré fàcil. Hi ha dues possibilitats, Lídia. La primera, que la Paula em vulgui estalviar el patiment de veure com s'està morint. I si és això, et demano que li diguis que les estic passant putes sense ella. Marc, que no ho entens. Jo no puc dir-li a la Paula el que ha de fer. No canviarà d'opinió per molt que jo li demani. Segona possibilitat. Està amb un altre. Tu em vas dir que m'ajudaries. Em vas dir que podíem comptar amb tu pel que fos. Doncs ara t'estic demanant ajuda, Lídia. Com a amiga, com a psiquiatra, el que et faci més ràbia. Però tu saps què està passant. Sisplau. Em sap molt greu, Marc. No... Molt bé. I no pateixis, ja em buscaré la vida. Déu, no et destorbo més.